La primavera és època de canvis. Uns se'n van i uns altres tornen. Oh! Per fi ha arribat! La versió 3 del bazooka especial per invasions impossibles! Quines ganes que tenia de rebre'l! Ha valgut la pena la comanda! Ara per fi podrem envair amb garanties! Oh, no! Mira, és tardíssim! No m'ha sonat el despertador! Quina ràbia! Que has d'anar a algun lloc? Avui fan una gravació oberta al públic del programa de Mutsumi, però abans he de fer cua perquè em donin una entrada, i ara ja no sé si en quedaran. La invasió serà una realitat! He de sortir com una bala. Ah, Keroro! És hora d'envair Pocopen! Convoca una reunió d'emergència per dissenyar el pla! Fins d'aquí una estona! Què ha sigut? Kiroro, pots venir un momentet a la base? Kiro? Kiro? En Kiroro deixa Pocopen! A formar! Però... El meu bazooka versió 3! És que no tens ulls a la cara, coi de destraler! Imbècil! Natsumi, has sigut tu? Ets tu, l'imbècil! Fes el favor de no passejar-te per casa amb aquestes armes tan perilloses! És que aquesta és especial. Mira com m'has deixat, no puc sortir al carrer així, caso amb nena! Si no arribo a temps d'aconseguir entrades pel programa, t'asseguro que em sentiràs! I jo què? Et penses que em fa gaire feliç que m'hagis trencat el bazooka? La culpa és teva per anar pel món armat fins a les brànquies! I és clar, et recordo que jo sóc militar! M'importa un rave el que siguis! Tant de bo te n'anessis d'aquesta casa ara mateix! Perdona, però necessito estar sol una estona. I tant. Ara ho veig clar. Jo sóc un invasor. No és lògic que faci amistat amb els habitants dels planetes que vull envair. Aquest és el problema. Així sigui, doncs. Kiroro, ja n'estic tipa! No et vull tornar a veure mai més! Jo no recordo que la Natsumi ho hagi dit, això. Què? Com va? Què? Keroro! Hauries de passar un momentet per la base. La veritat és que preferiria estar sol, ara. Notícia bomba! Què? Enhorabona, caporal Kiroro! I això per què? Estiu desatent, caporal. Ens ha arribat una notificació de l'estat major. Mua, llegeix-la, sisplau. La tropa Betata ha estat incapaç de complir la missió d'envair el planeta Negató que li havia estat assignada. Per això ordenem la formació d'un nou escamot sota el comandament del caporal Kiroro, que actualment pertany a la tropa Keroro i que passarà a tenir el rang de líder. La nova formació tindrà la missió de completar la invasió del planeta Negató. Què? Per tant, reclamem la presència del caporal Kiroro, que serà ascendit 3 graus de cop per poder exercir la seva nova tasca. Ja està, qui bé sembra bé recull, que diuen. Molt bé, mai més ben dit. Ho has aconseguit, caporal Kiroro. Moltes felicitats, caporal! Us mereixeu el reconeixement, caporal. Riu una mica, home! Ara tens la teva tropa, i manes tu, La tropa Kiroro, la meva tropa. Avanceu! Endavant, tropa! Sí, senyor! D'altra banda, si has escalat 3 graus de cop, ja gairebé tens el rang d'oficial, oi que sí? Kero? Ah, sí? Tindré el rang més alt dels suboficials. Vol dir que heu entrat a formar part de l'elit de Keron. Ha pujat com l'escuma, que diuen. Què vol dir, això? Un moment, i jo què? No trobeu que és injust? Què hi dieu, Ara que pertanyeràs a les altes esferes, espero que no en neguis a dirigir-nos la paraula. Kiroro, amic meu, suposo que continuarem sent col·legues. De fet, l'altre dia et vaig convidar a berenar, si te'n recordes. I què?
Qui diu quin dia m'he d'incorporar? El dia 2. El 2? Si és avui el 2! I per això proposo celebrar conjuntament l'ascens del caporal i el seu comiat amb Poco Pen. Aquesta festa de comiat tindrà per lema com que les festes de graduació et diuen insensibles si no plores, doncs plorarem tots com magdalenes. Bé, doncs, atenció! Informeu al senyor Fuyuki i tota la resta. Vinga, va! Rebut! Té, la teva. Espero que quedi alguna entrada per mi, també. Té, Que bé! té. I l'última. Ei, ja s'han acabat les entrades! Oh, què? Ja no en queda cap més? No, em sap greu. Oh! Tot per culpa d'en Giroro. Quina ràbia, oh! Natsumi! Però, Saburo, què hi fas tu per aquí? No res, feia un passeig. I tu, fas cara de mal humor? És que és llarg d'explicar, però la qüestió és que s'han acabat les entrades per la gravació del programa del Mutsumi i, esclar, m'he quedat sense. Ostres, això fa ràbia. Té, et regalo aquesta. Què? D'on l'has treta? De debò? Me la puc quedar? Sí, jo només havia sortit a fer un vol i me l'han donada. La veritat és que no hi tinc massa interès, o sigui que és teva. T'ho agraeixo molt. Suboficial major Giroro, tropa Giroro, suboficial major Giroro, tropa Giroro, suboficial major Giroro, tropa Giroro. Ets tu. És una mica sobtat, però m'han ordenat que abandoni Poco Pen aquesta mateixa tarda, gateta. Em fa molta llàstima que ens hàgim de separar, però espero que te n'alegris per mi. Esclar que... Giroro. Ja sóc aquí! Ei, que ràpida! Has aconseguit l'entrada? Doncs no, de fet s'han acabat just quan m'anava a tocar a mi, però... Tachan! En Saburo m'ha regalat la seva. En Saburo? Ostres, quina sort! Oi que sí? A sobre que podré veure la gravació en directe, m'he trobat en Saburo i m'ha fet un regal. I si després puc veure Mutsumi, la felicitat serà completa. I quan és la gravació del programa? Aquesta tarda. Què, avui mateix? Sí, et quedaràs sola a casa, eh? Una altra vegada? Aquesta tarda. El meu tren també surt aquesta tarda. Serà millor que no li digui res. Ella ha de pensar en la seva felicitat i jo me n'aniré en silenci, sense molestar. Sí, per sobre de tot sóc un invasor. Koyuki, m'he assabentat que en Giroro parteix avui mateix. Qui hi ha? Caporal Giroro, què succeeix? Perdona'm, Dororo, però t'agrairia que no ho diguessis a la Natsumi ni a ningú que me'n vaig de Poco Pen. No ho acabo de comprendre. Jo sóc un invasor, entre els invasors i els invadits. No hi ha cap necessitat de dir-se adéu. Giroro. Mamachi! Estem organitzant una festa de comiat pel caporal Giroro! Perdona'm, ta mama. Prefereixo que no ho diguis fins que hagi marxat. Ciutadans, tinc una notícia per anunciar. Avui celebrem una festa amb motiu de l'ascens d'en Giroro i del seu comiat de Poco Pen. I esperem la vostra assistència. No? Qui t'ha donat permís per anunciar res? Tot això sobra. No és moment de celebracions. Què passa? Penses tocar el 2 sense acomiadar-te dels pocopenians? Jo que havia preparat un correu col·lectiu per informar-ne a tothom. Tu potser no ho entens, però els guerrers se'n van en silenci. I què? Jo per si de cas l'envio igualment. Cliqui. No! Tot preparat. Aquesta serà l'última vegada que veuré el cel de Poco Pen. Així és com ha de ser. L'adéu d'un invasor ha de ser en silenci, sense fer soroll. I també és pel bé de la Natsumi. Com que te'n vas?
Giroro, això que diuen és veritat? Fuyuki. Giroro, això que diuen és veritat? No. Bé, sí. Ja ho saps, ara t'ho hauré d'explicar tot.